Bueno, i després de ja quasi damunt de festes, sobretot damunt de festes de Nadal, en el que, bueno, vostès sentiran moltes voltes en casa, es arribarà als oïts això de que en Nadal, bueno, que hi ha que ser un poquet solidaris, de que hi ha que ajudar al pròxim un poquet més, de que fa molt de fred, d'aquesta gent que està per el carrer. Doncs és cert que en aquest temps de Nadal, en aquest temps d'Advent, sempre se parla més i pareix que estem un poquet més predisposats a per almenys solventar o intentar solventar aquests problemes de la societat que cada vegada, i sobretot degut a aquesta crisi tan imperiosa que estem sofrint la majoria, jo diria que tots ja l'estem palpant d'alguna manera, doncs estan ahí en el carrer i demés. Però és cert que també són moltíssimes les associacions que també se fan ressò d'esta situació en la que estem vivint i sobretot també des de fa moltíssims anys hi ha un col·legi ahí que des de luego fa una encomiable llavor i que és molt important també que arribi a casa de vostès, que la coneguen i sobretot que jo sempre dic que allò que no es coneix no se valora i com no se valora no s'arriba a voler. I jo crec que veurà com avui, quan acabi aquest programa, sí que volen i perquè van a conèixer molt de prop el que fa ahir aquest Col·legi Imperial de Xiquets Orfes de Sant Vicent Ferrer, que ha estat en València, ha estat molt proper de la plaça Sant Agustí, després al carrer Colón, i ara està en Sant Antoni de Benajever. Però per a parlar-nos d'esta associació, d'esta institució i sobretot de tota la llavor que fa, que és molta, tenim ací el seu director, don Enrique Orquín, i també ve acompanyat d'una altra persona que també, per viure molt en primera persona i haver estat allí, a lo millor ens diu alguna cosa que encara ens arriba més. Ell és Fernando Noguera i bona vesprà. Bona vesprà. Jo no sé si realment és molt difícil en uns minuts resumir tota aquesta llavor, tota aquesta meravellosa llavor que des de fa 600 anys se ve realitzant en el Col·legi Imperial. Jo no sé si el director, evidentment, ens va a contar. Contem-nos un poquet de la història del col·legi. Molt bé, doncs tu vas començar, Manolo, fa 600 anys, quan el mateix Sant Vicent Ferrer es trobava als carrers de València i veient a tota la niñez abandonada que hi havia, ell mateix en les seues mans va replegar aquests xiquets i xiquetes abandonats pel carrer de València i ell es va dur a la Casa dels Beguins, que era un antic hospital, que es deia Hospital de Santa Maria, i ell va començar aquesta obra fundada per ell mateixa en les seues mans a replegar els xiquets, que és el col·legi, que ara es diu Col·legi Imperial de Xiquets Orfes de Sant Vicent Ferrer. Quan ell va començar es deia Col·legi de Xiquets Perduts, però en el temps... Perquè en aquella època hi havia molts més xiquets que avui perduts i molts més xiquets per ahir que apareixien per qualsevol cantó i que realment a Sant Vicent una persona en una qualitat humana i en una humanitat extraordinària, com només en llegir un poquet uno descobreix qui era Sant Vicent, se coneix que allò, jo diria que ràpidament el marcà molt, no? Veure tots aquests xiquets que alguns d'ells en necessitats, evidentment. Sant Vicent tenia en aquell entonces ja 60 anys, va ser en 1410, i ell sabia perfectament el que volia Déu i com era el cor dels homes. I el que volia era salvar aquelles ànimes d'aquells xiquets que estaven abandonats. Per tant, no s'ho va pensar. I ell mateixa, en les seues mans, va fer aquesta labor i així va començar el col·legi. I així estem 600 anys, ja. Jo diria que havia tingut diversos emplaçaments en la ciutat i, sobretot ixe del carrer Colón, que fins als anys 80, més o menys, va ser quan va haver-hi ixe derrumbe, perquè les coses se fan velles i demés. Però jo crec que ahir, jo vull que mos conte això, perquè ahir hi ha, una vegada més, jo no dic ja, ahir hi ha una vegada més, jo crec que Sant Vicent Ferrer va posar la mà i sobretot és una prova evident que mai ha deixat els xiquets abandonats. Podem dir que aquesta obra seva, ell des de sempre, després de la seva mort, ha continuat perquè ell ha sigut el milagre constant de Sant Vicent Ferrer. Podem dir que de tot el que va fer Sant Vicent, el milagre constant és este col·legi. I el que va passar fa ja 30 i pico anys, el col·legi es va afonar. Es va afonar, tenia 200 xiquets dins, però va morir una religiosa, una de les hijas de la Caritat, Sor Carmen, i va estar a punt de desaparèixer l'obra, va ser una tragèdia.
Però altra volta més la mà de Sant Vicent va dir no, anem a tornar a fer sorgir això i després de superar moltes dificultats, ara ja des fa 32 anys que estem a Sant Antoni de Benajever, que és el nou emplaçament que tenim ara al col·legi. Enrique, i quants xiquets tingueren també, faltaren, moriren per ixe derrocament, ixe derrumbe del... Milagrosament, ningú. A ningú xiquet li va passar res. Només va ser aquesta religiosa i hi ha unes 5 persones, 5 d'elles totes de gravetat. Però xiquets, a ningú li va passar res. I haguera pogut ser una tragèdia d'haver mort inclús tots, perquè va ser moments antes de quan ells tornaven del pati de recreo. Milagrosament no va passar res a ningú xiquet. Per això jo diria que jo crec que ahir a Sant Vicent, una altra vegada, va fer un dels molts milagres que si le coneixen i que anem coneguent poquet a poquet. Jo crec que devien de conèixer-los encara un poquet més. Enrique, i en quina situació trobem avui el col·legi en quant a la ubicació? Ja sabem que està en Sant Antoni de Benajever, però en quina situació? Avui hi ha la mateixa necessitat? O sigui, hi ha gent, hi ha places que la gent podria ocupar-les, o com està l'estació? El meu antecessor deia que ojalà no existís al col·legi si això volguera dir que tots els xiquets tenen una família i un hogar com toca, no? Però no, desgraciadament no és així. En aquest moment estem oberts xiquets que han sigut abandonats pel pare o per la mare, fills de mare soltera sempre quan la mare no tinga recursos, i l'orfandat, és a dir, aquests xiquets que han perdut el pare i la mare, o bé accidents de tràfic, o bé per enfermetat, i en tenim ara un centenar de xiquets i xiquetes allí. Però és que el problema és que tenim 80 xiquets en llista d'espera. 80 xiquets? 80 xiquets en llista d'espera per entrar al col·legi, sí. Bueno, jo tinc que dir-los que jo he tingut la sort de que molt tard, perquè fa molt poquetes dies, jo vaig estar en aquest col·legi de Sant Antoni de Benajever i realment jo dic que hi ha que veure-lo perquè hi ha que conèixer-lo. Jo me vaig quedar, totalment, no sabia què dir, i jo m'ensenyaven coses i jo me vaig quedar sense paraula, que moltes voltes diuen és difícil que tu te quedes sense poder articular paraula, doncs és de veres que me vaig quedar. De veres perquè vaig veure una gran obra, vaig veure una, ja no solidaritat, ja no, jo vaig veure allí familiaritat, jo vaig veure allí famílies que viuen en aquest col·legi. Viuen en aquest col·legi perquè allò no és un internat com tenim en ment, que allí hi ha un dormitori en 100 o en 50 llits, allí sí que ells van... No. Allò està fet d'una altra manera. Allò està fet, com si digueren, són viviendes, són pisos en el que els habita una família, en aquest cas un poquet més nombrosa, perquè crec que són... Fins a 12 més els propis. 12, i cada grup té el seu pare i la seva mare, té el seu tutor que, a més, són gent que han abandonat potser el seu lloc de treball per anar allí també a treballar també, perquè ells van a treballar, però sobretot a dur molt de prop i a fer aquest seguiment molt de prop com fa qualsevol pare en casa, qualsevol mare en casa. Conta'm com és aquest procés, aquesta activitat dins del col·legi. Doncs mira, curiosament això ha sigut des de sempre, perquè quan Sant Vicent ja fa 600 anys arreplega els xiquets, el que s'encarregava dels xiquets era l'alguacil de València i la dona de les xiquetes. O sigui, sempre ha estat un matrimoni vinculat a l'atenció dels xiquets. Ara, després de 600 anys, el que fan és que jo agarro 100 xiquets que tenim allí i es distribuïs en 10 famílies. I les 10 famílies que són? Un pare i una mare, en els seus fills biològics, que jo us dic, deixeu la casa, deixeu la feina, tanqueu la casa i vingueu-se'n a viure al col·legi. Però jo vos dono 12 xiquets, més els vostres. I la vostra feina és fer de pare. I així tenim, per exemple, Fernando, que és un d'ells des que està fent de tutor. Bueno, Fernando, que és, com diria jo, Fernando Noguera, que era l'acompanyant que ha dut el director del col·legi, és una persona que ha viscut en primera persona, valga la redundància, el que és el col·legi i el que és aquesta activitat, la llavor que fa el col·legi. Ell ens va contar. Fernando, no sé, tu estàs ahí un poc escoltant-nos i a lo millor no sé si tu coincidiràs molt en el que estem dient o tu, no sé, conta'm alguna cosa de la teva experiència i de la teva vida.